Vam conèixer a la Iona Heath fa 2 anys, quan vam saber que venia a Barcelona a participar en una jornada de la Societat Catalana de Farmacologia Clínica. Vam atrevir-nos a escriure-li i demanar-li si podíem passar una estona amb ella a la tarda en una jornada. La Iona va dir de seguida que sí, i vam organitzar una tertúlia amb traducció improvisada que va resultar una conversa molt enriquidora entre la Iona i professionals de diferents generacions preocupades per la cura de les persones, la medicalització de la vida, la deshumanització de l'atenció sanitària i l'enlluernament tecnològic. En definitiva, professionals preocupades per aconseguir preservar en aquest context difícil el nostre rol professional. Un rol que la Iona va definir de manera preciosa com de guardià i testimoni. Guardià dels interessos del pacient i testimoni del seu procés de malaltia i de mort. Quan s'apropava el nostre aniversari i ens vam plantejar com volíem celebrar-ho, el nom de Iona Heath ens va venir de seguida al cap. Com que som gent atrevida, vam tornar a escriure-li i en menys de 24 hores rebíem una resposta afirmativa. Us expliquem aquests detalls perquè us feu idea de la talla humana de la dona que avui ens acompanya. Sempre necessitem referents, persones que pel seu talent ens puguin orientar quan estem perduts. En aquest moment crític per l'atenció primària, la Iona Heath és una referent i una veu que pot ajudar-nos a orientar el rumb de l'atenció sanitària en benefici de les persones i de la societat. Iona Heath ha estat metgessa de capçalera durant 35 anys en un centre de salut d'un barri pobre de Londres. Com a escriptora i assagista, ha inspirat a molta gent amb la seva saviesa i concepció humana de la medicina i ha defensat el paper que pot tenir l'atenció primària en la millora de la salut de la societat. Va ser presidenta del Royal College of General Practitioners de 2009 a 2012 i presidenta del Comitè Ètic del British Medical Journal, on continua escrivint amb assiduïtat sobre desigualtats en salut, sobre diagnòstic i sobre tractament, atenció primària i medicalització de la vida. El seu llibre, Matters of Death and Life, està traduït al castellà amb el títol Ayudar a morir, i en ell l'autora combina experiència, empatia i passió per la literatura per reflexionar sobre la mort i la vida, expressar dubtes sobre com morim a les societats occidentals i el que de veritat és important per les persones quan s'estan morint. Sense més demora, passo la paraula a la Iona Heath.